7 set anys per intentar eh, plasmar clarament tot el que són els objectius de la Mancomunitat que tenen molt a veure en la nostra arrel històrica, cultural i cívica i d'altra banda eh, sempre juntat en, en l'economia, en el turisme, en tot el que té a veure eh, les nostres possibilitats de futur, perquè al fi i a cap la Mancomunitat també no té altre objectiu que els ciutadans de tot el nostre territori i de tots els nostres pobles, doncs, pues, tinguin ocupació, tinguin treball, tinguin un benestar social adequat i tinguem també un respecte per la natura i per la sostenibilitat. Exposicions, concerts, degustacions i cinemes són algunes de les activitats programades en guany que inclouen un concert del grup al tall dissabte a la tarda. La mostra coincidirà en guany amb l'inici de les primeres jornades gastronòmiques d'oli d'oliveres mil·lenàries, una iniciativa de l'Associació d'Empresaris Turístics de Morella i comarca, ACETMICO, que s'emmarca en el treball de la mancomunitat per valoritzar el patrimoni natural del territori. En les jornades participaran 10 restaurants de Morella. Paral·lelament a la presentació dels actes de la setena mostra, l'alcaldessa d'Ullecona i presidenta de la Mancomunitat de la Taula del Senyà, Núria Ventura, ha explicat que recentment s'ha celebrat un concurs literari en el qual hi han participat...